Quan un menor pateix violència, a dia d'avui sabem que el fet que pateixi violència pot ser degut per la presència d'aquestes alteracions o conflictes dintre del seu entorn familiar o bé produïdes per entorns indirectes, és a dir, entorns més propers com l'entorn escolar o entorns en els quals els menors es relacionin. Entenem que cal comprendre aquestes dinàmiques familiars i aquests conflictes per poder ajudar aquests menors a millorar. Alhora, sabem que les afectacions són molt diverses perquè els nens són diferents. Aquestes afectacions, que són diverses, els poden afectar en forma de dificultats en els seus vincles, fer-los sentir insegurs, fer-los sentir culpables, i per tant entenem que s'ha d'entendre aquesta sintomatologia per ajudar aquests infants. Una de les sintomatologies més greus que darrerament ens estem trobant està molt abocada a l'agressivitat dels nens, el fet que treguin els seus problemes o la seva conflictivitat en forma de problemes de conducta. S'ha d'entendre aquests problemes de conducta per saber com contenir-los i ajudar-los amb aquestes reaccions emocionals, tant quan estan a centres com quan estan dintre d'entorns d'acolliment o en entorns familiars propis. El fet de comprendre tota aquesta sintomatologia o el fet de comprendre aquesta afectació ens farà fer una millor feina i un major suport en aquest ajut. Entenem que aquest suport és molt diferent en funció d'aquest lloc on estigui ubicat aquest menor i aquesta família, i per tant entenem que s'ha de fer una adaptació d'aquestes formacions i una adaptació d'aquest contingut en funció de qui ens realitzi la demanda, no fent temàtiques molt genèriques o molt neutres, sinó específiques per l'entorn de treball i garantir la qualitat tant pels infants i les famílies com garantir la qualitat pels professionals i tècnics que hi treballen.